Darrere aquest nom tan poc glamurós s'hi amaga un cometa. Donat que utilitza l'antic sistema de nomenclatura, el 21 fa referència a que va ser el 21è cometa catalogat com a periòdic, per això la P. Això vol dir que ens torna a visitar de forma recurrent, concretament cada 2.391 dies, o el que ve a ser el mateix, cada 6 anys i mig. Giacobini. Aquest és el cognom del seu descobridor, Michel Giacobini, astrònom francès que el va descobrir el 20 de desembre del 1900 sobre els cels de Niça. Zinner. Zinner va ser el seu redescobridor. Ernst Zinner era un astrònom alemany que va observar el seu tercer pas pel periheli el 23 d'octubre de 1913 des de la ciutat alemanya de Bamberg. És a dir, va de recuperar el cometa després del seu descobriment. Per això també porta el seu nom. Podríem dir que aquest cometa també és el pare de la pluja d'estels de les Giacobínides, més coneguda com a Dracònides, que el 8 d'octubre té el seu màxim a la constel·lació del Drac. A més, va ser l'objectiu de la sonda International Cometary Explorer, que va visitar-lo a l'11 de setembre de 1985. Bé, més concretament, va visitar la seva cua. Es tracta d'un cometa força brillant, que pot arribar a magnitud 8 i que ara mateix tenim molt ben col·locat per la seva observació, ja que el tenim força alt i brillant a la part baixa de Cassiopea, a la dreta de la Polar cap a mitjanit. Aquesta seqüència està creada a partir de les 116 imatges que vaig captar des del meu observatori a Lliçà d'Amunt entre el 2 i el 3 d'agost d'aquest 2018. Al llarg de quasi bé 5 hores, el cometa va recórrer uns 13 minuts d'arc. Tenia en compte que estava a uns 89 milions de quilòmetres. En aquestes 5 hores va recórrer uns 643.400 quilòmetres a una velocitat de 128.700 km/h, quilòmetre amunt, quilòmetre avall. Que tot i semblar molt, realment a un nu vindria a ser aquest requadre tan petit vermell del cel. Apa, amb aquesta mossegadeta ja podeu anar a dormir sabent una cosa nova, o no.